Vivim en una societat plural, ètnicament diversa i amb molta riquesa cultural. I tot i així, a vegades potser sentim que no tenim les eines suficients per treballar aquests temes amb els nens i les nenes. Així doncs, el que intentaré fer ara és donar-vos alguns consells de com fer aquesta tasca a casa per crear una societat més conscient i més orgullosa de la seva riquesa. El primer de tot és que hem d'aprendre a valorar precisament aquesta riquesa de la que parlo. La història d'aquest país és molt extensa i fins i tot crec que hi ha parts que no s'han estudiat gaire. I fer això, intentar entendre una mica d'on venim i no només el relat oficial que ha passat de generacions en generacions, ja ens ajudaria una mica a entendre que no som només, o no és Catalunya, no és només una comunitat blanca, sinó que al llarg de la història ha tingut altres influències. Això vol dir també ser molt respectuós i molt respectuoses d'aquesta herència cultural de la que venim. Crec que aquest és el primer pas, intentar descobrir què més hi ha al darrere de la nostra història i que a més de fer-nos valorar el que tenim, també ens posarà molt en perspectiva la situació actual en la que estem. Parlo precisament en el cas concret de coses com l'esclavitud, que sembla que això és una cosa que em passava com molt lluny i no és així. Així que la primera invitació és a intentar descobrir al llarg de la història quines coses no s'han estudiat gaire però són importants per entendre el present. La meva segona recomanació és intentar posar cossos que no siguin només blancs a la vostra vida. Això què vol dir? No només vol dir intentar tenir gent al voltant que no sigui només blanca, sinó també fer l'esforç de que siguin cossos presents a la ficció que veuen els nostres fills i les nostres filles, a les joguines, als llibres i a una varietat molt gran de material que es pot aprofitar i que jo crec que és una manera molt interessant de treballar amb els nens i les nenes, perquè és una cosa propera que poden entendre i fins i tot si no parlen del tema, és com que va fent un dipòsit a dins dels nens i les nenes. Això vol dir també que estem fent més gran el llistat de referents, no només el llistat oficial, sinó que estem intentant que els nens i les nenes entenguin que hi ha més gent que ha fet coses. Parlo de gent que ha inventat coses, parlo d'escriptors, escriptores, parlo d'actrius, etc. O sigui, intentar fer com una mirada molt més àmplia del món que els envolta, que de fet aquest és el món que els envolta, un món absolutament divers. Doncs així, la invitació, aquesta en concret, és a deixar passar, deixar que entri aquesta part de la diversitat en tot el que té a veure amb ficció, però també amb el grup, amb el grup amb el que ens hi movem. La tercera cosa que m'agradaria comentar amb vosaltres és que hem de fer l'esforç de no penalitzar la curiositat. Això què vol dir? Us explicaré dues històries al voltant d'això. La primera és del meu pare, que és una persona negra i va ser convidat com a professor a una universitat a Canadà i bé, per fer una mica de resum del que va passar, hi havia un nen, la família era molt blanca, hi havia un nen petit de 4 a 5 anys que el mirava tota l'estona, o sigui, tenia una curiositat immensa i després d'uns dies, finalment el nen va tenir com el valor d'asseure's davant del meu pare i li va preguntar, senyor, per què vostè és de xocolata? I aquesta història que a mi m'encanta és molt important perquè la reacció de la mare va ser no diguis això que estàs fent i el meu pare li va dir una cosa que em sembla que és absolutament fonamental en aquests casos. Li va dir no reaccionis així perquè això per ell vol dir que la seva curiositat és dolenta. La segona història que us vull explicar al voltant d'aquest tip és meva, és personal. Jo tenia una parella fa molts anys, un noi també de pell blanca,
i la seva germana era molt petita també, 4 o 5 anys, i no havia vist, em sembla que no havia vist mai una persona negra. I la primera vegada que vaig anar a casa seva, la seva germana va asseure's al meu costat i va fer així, no? I després es va mirar els dits. I un cop que va descobrir que no despinto, ja està, no? Vam establir una relació personal. Jo no vaig reaccionar, per què? Perquè ella el que tenia era curiositat. El racisme ve d'un altre costat, ve quan posem una càrrega moral o un judici al voltant d'aquest fet en concret, no? Així doncs, quan els vostres fills o filles demaneu coses, quan tinguin preguntes o el que sigui, hem d'intentar respondre sense por, però també amb informació, no? Però crec que aquesta curiositat s'ha de validar, perquè és una curiositat absolutament normal de tots els éssers humans, i el problema ve quan posem això, una càrrega a la curiositat infantil, que és absolutament normal i meravellosa. Així passo a la quarta cosa que té molt a veure amb el punt anterior, i és intentar tenir prou informació per respondre a preguntes que en principi potser no sabem com hem de respondre, no? Això què vol dir? Això vol dir una feina que pot ser una mica feixuga, però que és absolutament determinant, que és intentar de construir els nostres propis prejudicis, la nostra estructura, no? Venim d'una tradició mil·lenària, diria, que és absolutament patriarcal, colonial, etc., classista, etc. I crec que hem de fer com aquest esforç d'intentar entendre que venim d'aquí i aquesta és l'estructura amb la qual reaccionem la majoria del temps, però que si tenim prou informació potser serà una mica més fàcil. En aquest cas en concret jo us convido a buscar gent que ja fa aquesta feina. Us deixaré un parell de noms aquí al costat perquè trobeu gent que us pot donar eines molt profundes per vosaltres, de construir el discurs, d'intentar entendre com a societat què fem envers la diversitat i què podem fer millor. I ara ens toca parlar de la por. Aquests temes, quan no tenim gaire informació, tendeixen a fer-nos una mica de por, no? O sigui, no sabem exactament com gestionar aquestes diverses situacions que es poden donar i a vegades el que fem és fugir, no? Així, la invitació és a no fer això, sinó a intentar afrontar qualsevol situació o qualsevol tema que sorgeixi a casa relacionat amb el mestissatge, la diversitat, etc. I si no tenim la informació, no hem de tenir por de dir no ho sé i fins i tot intentar fer que l'aconseguir aquesta informació sigui part com d'una experiència familiar amb els nens o amb les nenes. Ho dic sobretot perquè jo entenc que a vegades és difícil, no? Tenir com la sensació de que hi ha una cosa que no sabem exactament com fer, però crec que és una tasca que s'ha de realitzar de part dels pares i les mares. I en el meu cas ho entenc perfectament. A mi m'ha passat que el meu fill, tot i que viu a un entorn absolutament feminista, a vegades reprodueix esquemes, frases, formes de viure o de veure el tema del gènere que no tenen a veure amb el que ha après a casa. Així jo crec que el que hem de fer és com intentar ser molt valents i valentes i intentar entendre que som part d'una estructura molt més gran que nosaltres i que això no vol dir que no tinguem responsabilitat, però sí que hem d'entendre que hem viscut així, o sigui, hem estat criats així, és el que ens han explicat i crec que aquest exercici també és interessant, no? Que els nostres fills i filles entenguin que a vegades nosaltres tampoc sabem, no tenim les respostes, hem d'intentar canviar la nostra visió de món i que potser és una activitat interessant a fer en família, no? Però en tot cas no hem de fugir d'aquestes coses. Crec que és una de les coses que els nostres i les nostres filles han d'aprendre, que si hi ha alguna cosa que no s'entén, que no entenem o que no sabem com hem de resoldre, en aquest cas, doncs hem de buscar les eines, no?
crec que totes les coses que estic dient són molt importants, però aquest punt per mi és absolutament indispensable, que és que ens hem d'acostumar a tenir tolerància zero davant situacions opressives, discriminatòries, que perjudiquin a altres persones. Com a societat, de fet, crec que hem comès l'error durant molt de temps de no fer-ho. O sigui, hi ha molta por a les represàlies, hi ha por al que diran, hi ha por a que em vegin com qui vol crear problemes perquè sí, etc. Però jo crec que, i en aquest cas no només parlo del tema de la diversitat, sinó en general, jo crec que qualsevol tipus de situació que perjudiqui a una altra persona ens hem d'acostumar a no deixar-la passar. I això té dues vessants. La primera és que els nostres fills veuran per si mateixos com reaccionem i el que activem i com ens hi posem davant aquestes circumstàncies, però també aprendran el que diguem de la situació en aquell moment precís. Això per mi és molt important. Crec que la tolerància zero és una de les coses que hem de treballar més. O sigui, si hi ha una situació discriminatòria cap a una persona, hem d'actuar en aquell moment. I el nostre fill o la nostra filla ho ha de veure, perquè això vol dir que aprendrà aquesta manera d'actuar. Sobretot perquè, com ja sabeu, en realitat aprenen més del que fem que no del que diem. Aquest punt està relacionat amb això que he dit, d'intentar que hi hagi cossos diversos al nostre voltant, però això en específic té a veure amb intentar trobar referents. O sigui, si la nostra filla, per exemple, li encanta, m'ho invento, però li encanta la ciència, doncs intentar trobar referents amb un tema que li interessi, però que no sigui només gent blanca europea. Hi ha moltíssim material a l'internet i per tot arreu, i crec que és una cosa que no requereix gaire esforç, però que és determinant, perquè estarem construint un món molt més gran del que habitualment tenen accés els nostres fills i les nostres filles. I per nosaltres també, perquè entendrem que hi ha molta més gent fent coses. Però en aquest cas concret parlo de coses que puguin ser interessants en el vostre cas i que crec que això farà que el nen o la nena tingui com molt més interès en entendre qui és aquesta persona, què ha fet, fins i tot potser arriba al col·le i explica coses, o sigui, fer com una mica de bola de neu amb aquests referents. I per últim només vull fer una reflexió. Jo crec que ens hem acostumat a tenir una visió de la societat que és molt estreta d'alguna manera, que no, què sé jo, en el meu cas jo he rebut prejudicis, actituds racistes, etc. I crec que hi ha una cosa com molt nostra que és entendre que ser una societat oberta vol dir no tenir aquest tipus de problemes i això no és així. Hem de revisar també com tractem els cossos diversos, en aquest cas mestissos o estrangers o fins i tot d'aquí, i això ho dic per dues coses. La primera, tinc moltes amigues, a mi mateixa em passa, però jo soc nascuda a Costa Rica i ho puc entendre, però tinc moltes amigues que són d'aquí i que els hi pregunten tota l'estona d'on ets, i és una pregunta que fins i tot es fa dues vegades, d'on ets? I quan tu dius d'aquí, et diuen no, però d'on ets? Això vol dir que una persona mestissa o una persona negra o una persona xinesa, etc., no pot ser d'aquí. I això no és veritat. O sigui, la diversitat que tenim en aquest país és meravellosa i l'hem de valorar. Això vol dir no assumir que un cos que no sigui blanc no és d'aquí. Això per un costat. Per l'altre costat, jo us convido, sé que us hi trobareu gent de tot tipus, hi haurà gent que estarà en contra d'això que diré ara, però per mi és molt important. O sigui, intenteu no canviar l'idioma, perquè això també vol dir
que esteu assumint que aquella persona o no coneix l'idioma, que això podria ser, però sobretot és que esteu assumint que no és d'aquí. I ser d'aquí vol dir moltes coses. Jo soc d'aquí, porto aquí 16 anys, més o menys, i em considero d'aquí. Hi ha una part que és una mica, que pot resultar molesta de quan tu parles català i responen en castellà. Per descomptat, si ho feu perquè aquesta persona no entén, o sigui, o si la persona ho demana expressament, meravellós. De fet, feu-lo, sisplau, feu-ho, sisplau, que si la persona no us entén, és més important la comunicació. Això està a dalt està al top de les prioritats. Però si aquesta persona entén el català, intenteu parlar amb aquesta persona perquè hi ha una sensació de ser de fora, de no ser del tot benvingut o benvinguda quan canvieu l'idioma. I en tercer lloc, m'agradaria molt parlar dels costums que tenim. Ara a mi m'agradaria parlar, per exemple, dels reis, de les cavalgates dels reis i de l'esforç que s'ha fet fa uns anys d'intentar que el rei negre sigui negre. Però això no és només aquest cas. Poseu atenció no només als reis, sinó a la ficció, a alguns programes de televisió i el tractament que fan de la gent racialitzada. Això que fan els reis de pintar-se la cara de negre es diu blackface. És una pràctica absolutament racista, colonial i discriminatòria. I crec que si esteu a les vostres mans, sisplau, feu l'esforç de que això no sigui possible al vostre entorn. Si necessiteu més informació també la podeu buscar, és prou fàcil, però crec que aquestes coses també faran que els nens canviïn la seva manera de mirar aquesta diversitat. I com a reflexió final, només vull dir que per mi aquesta societat ha estat víctima d'un genocidi cultural molt fort perquè ens han negat tota aquesta herència i totes aquestes relacions que hi ha amb altres cultures i amb aquesta permeabilitat que d'alguna manera ens ha conformat. Crec que ha arribat un moment en què hauríem d'agafar aquesta riquesa com una cosa molt bonica que tenim i potenciar-la. Potenciar-la vol dir no només les coses que he dit, sinó també estimar-la com és, i veure que hi ha més oportunitats que perills al darrere, perquè hi ha vegades que les reaccions envers la diversitat té a veure amb la por. I crec que si som capaços i capaces de tornar això en un discurs de aquesta cosa que jo veig com nova també és meva i és part de la meva realitat i l'únic que farà és enriquir la meva realitat, crec que podrem construir una societat diversa, conscient i feliç de ser plural. Jo, finalment, jo soc una persona mestissa, és clar, i crec que per això hi ha una part que entenc molt com aquesta barreja, com una cosa positiva. Si parlem de genètica, ja no de persones, sinó parlo del concepte de la genètica i de com funcionen els híbrids. Els organismes híbrids són aquells que agafen la millor part del lloc d'on venen. I jo crec que això és el que hauríem de fer, treballar per valorar aquesta hibridesa que ens envolta, aquesta diversitat, abraçar-la i sobretot intentar que els nostres fills i filles ho vegin com un regal.